Cullera ha celebrat la festivitat dels Sants de la Pedra, coneguts popularment com els Benissans. En aquesta celebració, el municipi ha recuperat el repic de benedicció. Es tracta d'un toc antic que feia més de mig segle que no sonava i que es tocava tradicionalment per a xicotetes celebracions, processons o festes menors com a acompanyament. El repic de bendició, de benedicció o el repic de la xirivia, n'hi ha molts noms per anomenar este toc. Era un toc que se feia a les vespres de les festes o en les festes menors. És un toc d'acompanyament, no crida, sinó que acompanya durant un moment. I hem pensat que durant este moment en què s'ajunta la gent per a començar la romeria era molt bona ocasió per recuperar este toc que abans se feia en quasi tots els campanars, en quasi totes les torres. Ho feia el campaner i en les mecanitzacions dels 60-70 perquè els mecanismes no poden reproduir-ho. Aleshores, és un toc que involucra la comunitat de dues formes, tocant i sentint. El repic de benedicció va sonar en la ciutat costanera al voltant de les 7 de la vesprada i es va realitzar amb les 4 campanes del campanar de la parròquia de la Sang. A continuació, va partir la romeria cap a l'ermita dedicada als Sants de la Pedra. Una romeria que ha comptat amb la participació de desenes de romers en cavalls, caleses, carros i carretes, a més de veïns i veïnes, visitants i diferents associacions. Un event ancestral que se remunta pràcticament a l'edat mitjana, quan els Sants de la Pedra, Abdon i Senen, se convertixen en patrons de les collites. A partir d'ahir se genera una romeria que és un acte de devoció, en el qual els llauradors antigament i també pues, la gent del camp i cavalleries acompanyaven els sants des de l'església on se trobem avui en dia, que és l'església de la Sang, on se custodien les relíquies dels dos sants, fins a l'ermita dels sants patrons. L'objectiu final era fer una rogativa perquè hi haguera una bona collita i que les tronades de final d'estiu no malferen la collita de l'arròs. Aquesta festa rep el suport de l'Ajuntament de Cullera, entitat que col·labora amb la recuperació i manteniment d'aquestes tradicions. Aquesta festa és molt important per a l'Ajuntament de Cullera perquè és una festa centenària. Aquesta festa sabeu que estava en perill de desaparèixer perquè hi havia molta gent que no volia, bueno, s'havia perdut. I ara hem tornat a fer-la gran i verdaderament el significat que ella té és el beneir les terres d'arròs perquè la collita es dona bé, els sants són els patrons de la collita. Una vegada va plegar la romeria, va ser oficiada una eucaristia en honor als sants, demanant per la seva intercessió per a la protecció de les collites segons la creença popular. En finalitzar la missa es cantaren goigs i es va procedir a la benedicció dels camps.